El programa Autors a les aules del Centre de Formació d'Adults del Pla de l'Estany ha convidat l'escriptor Joan Lluís Lluís per parlar sobre literatura. En el marc del mòdul de literatura catalana, l'Escola d'Adults Banyolina organitza aquesta activitat en la que es convida un escriptor català per compartir coneixements i experiències amb els alumnes. Abans, però, l'alumnat ha de fer un treball previ llegint llibres i textos de l'autor i coneixent una mica més la seva vida. Ens hem llegit un fragment seu del llibre Xocolata desfeta i ens han fet fer un comentari del text i la veritat estava molt bé perquè era la mateixa història però explicat de diferents maneres i la veritat és que era fàcil de comprendre. L'activitat s'ha fet aquest dimecres a la tarda a la sala de plens de l'Ajuntament de Banyoles en un acte obert a tothom. És obert a totes les edats, hi ha una mica de barreja d'edats, I llavors és bàsicament això, conèixer un escriptor i llegir les seves obres i llavors poder parlar de tu a tu i això, i arribar a aprofundir una miqueta més. Joan Lluís Lluís ha estat el protagonista d'aquesta sessió en la que, a banda de parlar dels seus llibres, també ha parlat de la literatura en general i de l'ofici de ser escriptor. El que m'agrada és poder explicar coses de què vol dir ser escriptor, de com funciona això d'enfangar-se amb les paraules, les frases, i intentar treure'n alguna cosa de profit. Quan tinc l'oportunitat de tenir alguns joves segrestats així, com avui, de 16 i 17 anys, m'encanta perquè sovint els joves fan preguntes ingènues, directes i necessàries, que a vegades els adults no gosen fer perquè pensen que és entrar massa en la intimitat de l'escriptor. En canvi, sovint els adolescents no tenen cap tipus de por per això i és interessant. D'altra banda, durant aquest mes de febrer, l'Escola d'Adults de Banyoles està fent tota una sèrie d'activitats per donar a conèixer entitats i associacions de la ciutat. De moment ja han rebut la visita d'Astrobanyoles i els Mossos d'Esquadra. Pels propers dies parlaran amb altres entitats com l'INNOS, Creu Roja o la Biblioteca sobre les activitats que duen a terme.